Veurem 4 dels 7 gratacels d'estil gòtic estalinista construïts entre 1947 i 1954 per ordre de Stalin a Moscou. Situat a Kotelnitxeskaya, a la riba del riu Moscova, on hi vivien artistes, escriptors, poetes, cantants, ballarins, etc. de renom. És un edifici residencial i comercial. Hotel Hilton Leningradskaya, a la plaça Komsomolskaya. La Universitat Estatal de Moscou, 240 metres d'alt. L'estrella de la punta pesa 12 tonelades i a dins hi ha una habitació. Edifici de la plaça de la Porta Roja. Hi vivien professors, metges i funcionaris del Ministeri de Transports. I escultures a la seva façana. La casa Pashkov, davant del Kremlin i de l'estàtua de Vladimir el Gran, d'estil neoclàssic. Al seu costat, la capella Nikolai Mosaïsky. El teatre Bolxoi, d'estil neoclàssic. La Duma, Parlament de Rússia, assemblea amb funcions legislatives. L'Hotel Metropol, edifici modernista construït entre 1899 i 1905, en el qual destaquen els panells ceràmics de la façana, on es representa la princesa Somiadova. Altres edificis que es veuen tot passejant pel carrer que envolta el recinte del Kremlin, des de la plaça Borovitskaya a la plaça Lubianskaya. Una mica més lluny, a 1 quilòmetre del Kremlin, hi trobem el monestir Novospasski amb el seu parc i llac.